Hola a tothom i benvinguts a un nou vídeo a mode carrera en català. Avui no hi haurà obres de fons, em sentireu a mi queixar-me perquè us parlo des de la sala de màquines per ensenyar-vos com ha quedat la plantilla amb el final del període de traspassos i fer un resum dels primers jugades de Lliga. Som-hi! Aquest és el primer partit contra l'Stoke City. Podem dir que vam jugar amb l'11 de gala, Varane, De Ligt, Ceballos, Savitzer i els 3 de dalt amb Machado en lloc de Cruz Moura. I res, aquesta és la primera jugada del partit. La pilota arriba a la banda dreta per Mbappé, fem un gir, provem el xut, però refusa el porter. Aquesta ja és l'inici de la primera jugada de gol, La perden, la passem a Alisson i sortim jugant cap a Savitzer, aquest l'obre per Maffeo i Savitzer cap amunt. Comença a combinar amb tothom. Primer amb Firmino, li tornem la pilota, ara amb Ceballos, i atenció, Ceballos busca molt bé l'esquena dels defenses, pamba, i la pico molt bé. Golaç de Savitzer, aquí la veieu repetida, la vaselina és bona, les coses com són. Pocs minuts després ve la jugada del segon gol, De Ligt li vol passar a Maffeo, no sé quin cony de mosca li pica, que es fot a córrer endavant Maffeo, se m'apropa i bueno, he de buscar una alternativa, i l'alternativa és córrer amb Savitzer. Vaig corrent, finalment la passo a la banda esquerra per Machado, encaro al lateral, i llavors entro a l'àrea, i aquí no sé com collons no la perdo, rodejat de 5 homes, epa-li, epa-la, la passo a Firmino i gol. Jo ben content, què t'he de dir? I ja va, aquí Firmino sempre s'acelera fent el capoeira aquest, i la següent jugada és la 3-0, ara és una mica al revés, és Mbappé qui marejarà la defensa i a mi mateix, un gir per aquí, un gir per allà, tornem-hi, i epa, a veure si endevineu, un altre gir, és una cosa que faig bastant quan no sé collons fotre la meva vida, però és que veus, mira, epa-li una altra vegada, i al final doncs el porter no sap què fer, xuto, la para i gol. Aquesta és una de les últimes jugades, encara va estar prou bé, Mbappé retalla cap aquí, fa un bon dribbling, jaja, pumba, pilota cap a Savitzer, aquest per Firmino, un cop més em giro, aquí provo de xutar amb l'esquerra, que té bona cama dolenta, però refusen. I aquesta és l'última jugada de la primera part. Un cop més, Machado per Firmino, Firmino ara l'obre per Machado, i Machado que xuta molt potent, la pilota acaba a córner. La segona part va ser un autèntic rotllo, l'única jugada que us ensenyo és aquest centre que em fa de 1090, que jo em pensava que seria gol, sempre em marquen a l'últim minut, però per sort, en aquest cas amb el seu únic xut, no ho van aconseguir. Llavors vaig rebre una oferta de la Madrid per Savitzer, era poca pasta, però em podia treure fins a 57 milions, i aquesta va ser la meva primera contraoferta. El calvo de Girant va respondre que 51, i jo vaig fer una segona demanda de 54, i llavors el Voldemort sí que la va acceptar. Jo ja estava pensant en el substitut i els interiors amb més potencial del joc el tenia tots al Manchester City. I jo crec que han de tenir algun problema de vestuari perquè si no m'ho explico. De Bruyne, Eriksen, Milinko, James, també heu vist aquí Carrasco, que no és interior però també és 90, Gundogan, no sé, que cobren molt i ja tenen una edat. Així que vaig pensar millor que fitxaria l'Anyà. No sé què hi pinta l'Udinese, però és 87 de mitges, prou rapidet, i els estats de control, passi i xut, definició de lluny. És una bèstia, em costarien 50 milions també i no em sortia pas l'avís que hagués fitxat feia poc temps. Però abans de confirmar la sortida de Savitzer i fitxar l'Anyà, hi havia dia de partit. En aquest cas contra el Brighton, que es veu que té un entrenador madurito que els agradava molt ensenyar-me. Aquesta és la seva alineació i en canvi nosaltres vam jugar amb algun suplent, per exemple Romero i Thomas, com que Savitzer potser se'n va, doncs no el volia fer jugar. I mira, la veritat és que Romero va fer un partidàs. Aquí ja tenim el primer refús, a més sempre que refusa aconsegueixo mantenir la jugada, transformar-la en una ocasió d'atac. Aquí tenim una amb Thomas, però sempre m'equivoco amb aquest regateig de merda, no vull fer mai això, però mira, em vaig equivocar. I res, nou centre de lateral, Brighton juga molt vertical, ja ho veureu, tornen a centrar i torno a refusar amb Romero. I un altre cop la tallem jugada. Aquí la tinc ara amb Teo Hernández, a la banda esquerra, i busco a Cruz Moura, que avui sí que va ser titular, la deixo per Ceballos, li torno a la banda esquerra, sempre busco fer aquestes parets, i aquí que vull xutant, però el porter l'ha refusat. Després aquí recupero molt bé amb Ceballos, pilota per Thomas, i Rubén Neves busca Firmino, de nou Ceballos per Firmino, i ja endevino què passa? Que cago la gasolina. Què faig? I res, novament, pilota pel porter, anem a sortir en curt, la vull passar al lateral, la pilota la passa Romero, aviam, si t'equivoques amb el passi després passen coses, Després passen coses. Ja hem de repetir els partits, hòstia puta. Aquí la tenia amb Thomas, molt bé, l'aguanto, faig aquesta finta, la passo per Ceballos, pilota per Cruz Moura, giro i provo el xut, però el porter també la para. I una nova jugada, la tinc aquí en Firmino, em precipito amb el xut, però aconsegueixo mantenir la possessió, l'envio per Hernández, llavors començo a combinar amb Neves en curt, esperant que hi hagi algun moviment a les posicions atacants, i Ceballos finalment troba Firmino i aquest filtra una passada. Era per Mbappé, però qui l'engalta és Thomas, jo content que faci aquest golaç. Mira, per un moment pensava que no l'agafaria cap dels dos, perquè se li escapa una mica, però com que té 5 de cama dolenta pot engaltar-la amb la dreta i gol.
i 0-1. Aquí us ensenyo accelerat, el jugar de sac. Jo ja pensava que em marcarien amb el kick off glitch dels collons. Però endevineu qui collons la salva? Efectivament, Romero la salva. I res, nova jugada, i endevineu què passarà? Va, podeu endevinar-ho. Sí, està a punt de passar, està a punt de passar. Ningú és capaç de robar la pilota, només Romero. I un cop més sabem treure la jugada. Pilota per Cruz moure a la banda, se'n va ara cap a dins, fot un sprint, em motivo, vull xutar, no pinta bé, però un cop més aconsegueixo mantenir la pilota, la toquem per Rubén Neves, aquest per Ceballos, pilota ara cap al lateral, i Hernández se'n va cap a la banda, fent aquí el palante per atràs que diu Colderiu, centro, i cop de cap de Cruz moure a dins. Al minut 50 sí que aconsegueixen fer el puto gol que tant esperaven, fan un centre, refuso bé amb Hernández, però recuperen la pilota, novament l'envien a izquierda a la banda, tornen a centrar, torno a refusar, però sempre que queden aquestes pilotes mortes a la frontal, és que no es poden defensar. I mira, gol. Em toca molt els collons perquè està fent un partidàs en Romero, volia mantenir la porteria a 0. Jo sempre que faig un parell de gols, ja l'únic que vull és que no em marquin, però mira, no ho vaig poder aconseguir. Nova jugada, endevineu què passa, oi? És que no calia ni que us ho digui. Romero corner. És que ho va tallar tot. De veritat que va ser un espectacle, és que es mereix molts minuts. Però clar, encara tinc Vallejo. En fi, aquí vaig intentar una bona jugada, però em van posar el cos. Després una nova falta, refusen malament i l'únic que és capaç de treure la pilota és, efectivament, Romero. És que seré molt pesat, és que com que no el veuré jugar gaire, pobre home. Sé que es mereix més minuts, jo li donaria. I és que a més sempre aconsegueixo mantenir les jugades, que puc sortir el contracop. Romero dona molta continuïtat al joc, però aquí la vaig cagar amb el passe, va ser una pena. Juguen molt vertical al Brighton, és que ja ho veieu, o sigui, acabo jo la jugada i ja estan jugant en llarg. I qui la talla? Romero. És que, de veritat, és que va ser un espectacle. I res, al minut 70 vaig tenir una molt bona oportunitat amb Nández, que acaba de substituir a Thomas, però la va parar porter, i ara em sembla que ja una segona oportunitat doble, que és amb Mbappé, faig el gir, que sempre us dic, i acabo xutant. Sabeu què passa avui? Pal. És el primer pal que us ensenyo, no serà l'últim. I ara ja al minut 85, nou centre, Romero refusa amb el cap i l'envia a prendre pel cul perquè no em marquin. I final del partit. Aviam, realment el millor va ser Romero. Per això vaig decidir que Romero seria titular a la Carabao Cup. Aviam, l'Oldham Athletic no sé si és un equip de tercera o quarta divisió anglesa. És un partit molt fàcil, podia jugar amb molts suplents. Per exemple, aquest que la toca ara és Grune, el lateral dret de 54, i ara la que toca Aramu, el pivot que vam fitxar jove, i és que realment puc donar descans a moltes peces importants i fer jugar jugadors que necessiten minuts, també com Nández, que aquí fa un xut molt bo. I Glune ja us dic, ho va fer bé, però fitxaré lateral dret perquè és només 54, és lateral dret, però és esquerrà, és molt lent, no sé, aquí em fan penalti i no me'l piten. No fem el partit, però fitxaré algú, en fi. I ara aquest que s'incorpora a l'atac és Henderson, el capità aconsegueix el primer gol després d'estar a punt de perdre la pilota, però finalment pot xutar i marcar. I després Nández es va encarregar de fer el segon, és un golaç per l'escaire, com veureu a continuació. Aquí fa un molt bon gir i pumba! I ja cap al tant final del partit, Brewster, que avui jugava en lloc de Firmino, va aconseguir el 3-0. I després el vaig poder canviar per fer jugar un que es diu White. Així també doncs jugava amb els més dolents. 3-0, partit fàcil, i finalment anem a fitxar lateral, que us deia. Aquí en tenia dos de la Juventus, de Busquets. No em vaig complicar la vida, vaig veure quins jugadors estaven en transferible. I vaig veure que hi havia el Riley aquest, que era anglès, de la Juve, i aquest també de la Juventus, que és italià. La diferència era mínima, els dos tenien 26 anys, eren més o menys ràpids, un tenia una mica més centre, l'altre més marcatge, i al final, com que em sobra la pasta, doncs em vaig decantar pel que tenia més mitjana. Aviam, 8 milions i mig, transferible, doncs vaig intentar treure per poca pasta. Vaig oferir primer tot 7 milions, però es van motivar una mica i em van dir que 10.400 i va ser com, aviam, que el tens en transferible, vale? No ens flipem. I llavors vaig donar el seu valor de mercat, que són 8,5, i aquí sí que em van dir que sí. I res, aviam, rol de rotació perquè ve a ser suplent, aviam, més que Mafeo és 11 punts més bo. 5 anys, això sí, d'acord, ho accepto, i una clàusula que, aviam, jo realment per 22 milions sí que el venc. Li vaig oferir 90.000 de sou, que ja és una mica més el que tenia. Vaig fer una prima de contracte baixeta pensant que no em voldria gaire, i aquí es va flipar amb les primes. Llavors vaig eliminar la bonificació dels 10 partits jugats, és com, no et donaré 1 milió per jugar 10 partits, però l'altre realment, com que em sobra la pasta, doncs si vols 1 milió per fitxar per mi, doncs t'ho accepto, però et torno a baixar el sou a 90.000. I ara sí, finalment Savitzer va marxar, vaig intentar fitxar l'anyà, i oh, sorpresa, no el puc fitxar. Em vaig posar molt trist perquè no té puto sentit, no sortia a l'avís que fes res que acabava de fitxar per l'Udinese, però res, m'havia d'aguantar. Tocava buscar alternatives, i mira, vaig fitxar en Dombele, aquí el tenim. 87 de mitjana, 26 anys, no sé què cony pinta de Reial Societat,
i mireu les estadístiques, és que pràcticament està tot de color verd. Vaig començar oferint 60 milions, em va semblar que era un bon número i em van dir que sí. I després vaig dir que seria important, ja parlant amb el jugador, i va estar d'acord. També li vam oferir 5 anys de contracte. Si puc fer-ho, en general, l'edat 26 més 5, 31, no està malament. Aquí sí que em va interessar no posar clàusula i el sou vaig fer un bon sou. 150 és el que us dic, que és l'estàndard per un migcampista que va ser molt important. Ja cobra menys que Savitzer, de fet. I prima, doncs, mig milionet. I res, ara ja teníem un migcampista top, però volia fitxar-ne un altre. L'intenció era treure'm a Chirivella de sobre. Vaig estar com una hora intentant treure'm a Chirivella, col·locant-lo a 30 jugadors, però no hi havia manera. Però al final vaig intentar-ho amb aquest, em van dir que no, però em va caure bé el jugador i com que em sobrava la pasta i volia un altre migcampista per si passa alguna cosa, aviam, té 20 anys, és 76, és molt jove, vaig dir, doncs 18 milions per ti i vinga, rol promesa, per tant, si no juga no passa res, 5 anyets de contracte, es pot regularitzar, aquí m'interessava posar clàusula, no gaire alta, si m'ha costat 18 milions, doncs vaig pensar que si feia una clàusula de 32, algú me la podia comprar, llavors ja estic guanyant bastanta pasta, i em van dir, no, de 31 milions 800, és com, hola? I després el sou, doncs vaig fer el típic sou baixet de 50.000 com Romero o aquests jugadors suplents. I la prima baixíssima, és que només 100.000 perquè és que m'ho havia d'acceptar sí o sí. I així va ser. Ja teníem un nou jugador, després vaig intentar fer fora Bogdan, però com que jubila no vaig aconseguir-ho, i vaig estar a punt d'alliberar Chirivella. Gràcies a Déu no em vaig atrevir, finalment em va arribar una oferta per Chirivella, l'he aconseguit vendre, 4.350.000, no està malament. I res, abans d'acabar aquest vídeo m'agradaria ensenyar-vos el debut de Ndombele, porta el dorsal 28, és el que portava el Lyon, també pel Tottenham perquè ha fitxat, i res, anem a veure el partit. Comença sacada la West Brom, aquí la intercepta un Maffeo, pilota per Mbappé, i Ndombele ja fa la primera conducció, la passa a la banda per Cruz Moura, aquest per Hakimi, i ara la té Ceballos, que s'atura molt bé, busca novament a Firmino per Cruz Moura, acabutxant amb Ceballos, però Ndombele es fot al mig. Bueno, primera jugada una mica, aquí Ndombele l'obre a la banda per Maffeo, Maffeo avança, la toca per Firmino, aquest per Ndombele, que veu molt bé a Ceballos, ara sí, però no puc xutar. Intercepta molt bé Rubén Neves, la connexió portuguesa en Cruz Moura és bona, aquí ara li torna la pilota i faig un bon dribbling, m'aturo, faig a palante per atrás, centro i Mbappé a gol. O no, ha sigut Rogerio. I ara sortim jugant en curt des del darrere, Maffeo s'espera que hi hagi un moviment, la toca per Neves, Mbappé, novament Maffeo molt ràpid per Neves, i aquí la tenim a Ndombele, que s'atura, fa una bona assistència a Firmino, que fa un gir boníssim i la clava. Aquí teniu una abraçada amb el nouvingut, us la deixo perquè em feia il·lusió. I res, aquí tenim la repetició. El passe d'Ndombele és un passe normal, però bueno, el bo és el gir de Firmino. I 0-2, saquen i la perden molt ràpidament, Firmino per Cruz Moura, i començo a córrer amb l'extrem, faig aquí un bon dribbling, la passo per Firmino, Ndombele novament pel brasiler, però xuto i aquí m'intercepten. I gairebé marco de córrer, que encara no us he aconseguit ensenyar cap gol de córrer. Llavors ara la toco amb el lateral, Hakimi per el mig centre, Rubén Neves cap a D'Elite, ara Maffeo, de nou D'Elite, i la pilota torna a arribar a Hakimi, que es vesteix d'interior i me'n vaig cap a dins. Finalment la passo a Firmino i aquest per Ceballos que xuta i pal! I res, aquí us deixo aquesta jugada perquè Hakimi la sala molt bé, Cruz Moura fa un barret molt maco també per evitar que surti fora i el xut de parar porter. És una pena, si hagués sigut gol hagués sigut un golaç. Aquí molt bé Ndombele recuperant pilota, aviam, és que és un box to box. Tornem a fer un passe cap a Cruz Moura, aquí faig un bon dribbling, me'n vaig cap a la banda, m'aturo un moment, la busco ara per Ceballos, aquest per Neves, Hakimi, amb calma, sempre buscant l'espai, finalment trobo Firmino i bam, un golaç amb l'interior, Firmino és molt bo. Rubén Neves, el portuguès, l'obre per Maffeo. Fixeu-vos el moviment d'Ndombele, com li obre espai, pot trobar Firmino gràcies a com estira el defensa, no?, Ndombele, però llàstima que em tapen el xut. I aquí faig una ruleta que no ve cuento amb Mbappé, i amb Ndombele torno a buscar a Firmino, la veritat és que aquests dos s'entenen molt bé, i ara el xut, el porter fa una parada molt bona. I ara aquí tenim a Thomas, que havia entrat substituint a Ceballos, combina amb el lateral, de nou Ndombele avançant metres, pilota cap a Hakimi, Hakimi per Thomas, aquí em giro,
Faig un bon passe per Ndombele i, ai, vaig anar una mica lent en l'1 contra 1. Aquí ara van començar a atacar-me molt i no em van marcar de miracle. La treu de Ligt sota la línia de gol. Quina sort. I ara Thomas fa un bon desplaçament per Mbappé. Aquest de primeres la baixa per Maffeo. De nou Mbappé. Aquest veu a Ndombele i, per dir-ho d'alguna forma, fa una segona assistència, perquè la passa Thomas, que fa un bon retall. El xut és una merda, però llavors l'engalta. I realment l'últim en passar-li ha sigut Ndombele, així que és mitja assistència, com a mínim. Aquí teniu la repetició, l'engalten molt bé. És que Thomas, m'encanta Thomas. I ara aquí, el West Brom volia marcar, estaven perdent 0-4, necessitaven un gol i van començar a atacar. I em vaig salvar com vaig poder. Aquí la trec també com puc, però m'equivoco en el passe en curt i ui, m'ha anat d'un pèl. Ja, per una altra jugada. Minut 81. És que, ja us ho dic, sempre marcant el 90, Aquí em vaig salvar. Per què? Perquè és el 81. Perquè és que si no, no m'explico. Com puc treure aquesta pilota? I ara, mira, minut 84, falta d'Ndombele, volia que no em marquessin, dir que la merda, per sort només era groga, i sí, està arribant. Minut 88, ja som a 89, la passen a la banda, centre, gol. Això és tot per avui, Ndombele debuta amb 2 assistències, espero que us hagi agradat i recordeu, l'oci serà en català o no serà. Fins la propera!